Teatre infantil accessible. Roser Vilarrubí, cap de promoció i suport, Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Des de l'Ajuntament de Barcelona fem possible que tots els ciutadans i ciutadanes puguin gaudir de l'oferta cultural de la ciutat, com per exemple el projecte de teatre infantil accessible que us mostrarem en aquest vídeo. El projecte de teatre infantil accessible el que busquem és realitzar espectacles de teatre que amb mesures d'accessibilitat permetin que aquests espectacles arribin a tothom, també als infants amb discapacitat, i que per tant aquests puguin gaudir de la cultura, del teatre. Les mesures d'accessibilitat que incorporem són, per una banda, més dirigides a les persones amb discapacitat visual, l'audiodescripció i un acompanyament a realitzar una visita tàctil a l'escenografia. Parla Mireia Curto, tècnica de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. I per altra banda, hi ha més dirigides a les persones amb discapacitat auditiva, la subtitulació, la interpretació en llengua de signes i també la dotació d'emissores de freqüència modulada. Totes aquestes mesures, totes elles en el mateix espectacle. Intèrpret de llengua de signes de l'obra. En el projecte, que és promogut per l'Ajuntament, hi col·laboren també entitats del sector. Per una banda, Fundació Tres Turons, que col·labora proporcionant la subtitulació dels espectacles. Quan subtitules tu un vídeo pel teu compte, doncs vas molt més segur, és molt difícil que t'equivoquis. En canvi, quan vens al teatre, és un directe, tens una mica de por que hi hagi alguna errada, però ho compensa de sobres veure la gent i com s'ho prenen i vaja, el saber que ajudes. La trobo molt interessant en si mateixa, però també molt agradant en el sentit de que ajudes a la gent, no? Cosa que sempre afegeix encara més sentit el que fas, no? I per altra banda també a CAPS, entitat referent del col·lectiu de persones amb discapacitat auditiva, oralista, que ens ajuda o col·labora organitzant en algunes ocasions cafès tertúlia. Parla Àngels Videla, mare participant de CAPS. Soc la mare del Martí, que és un nen sord, i estem aquí veient el teatre accessible a través de CAPS, que ens ha reunit a diverses famílies amb nens mentre ells veuen el teatre. Nosaltres fem una mica de reunió de pares. Roger Lorite, tècnic, servei d'atenció i suport a CAPS. El Cafè Tertúlia s'emmarca dins de les funcions de teatre infantil accessible dels centres cívics i en coordinació amb l'IMD, doncs el que fem és que mentre els nens estan en aquesta funció de teatre infantil accessible, els pares estan en una sala anexa i poden compartir una estona. Bàsicament, amb les activitats de l'associació el que intentem fer és crear xarxa entre les famílies. Pares parlant al voltant d'una taula. David Laín, actor de la companyia Les Tenedor. Per nosaltres, doncs, és un repte perquè encara que l'espectacle tu el fas igual que quan els nens i nenes tots hi senten o hi veuen, doncs ets conscient que en aquest públic d'avui hi ha gent amb unes discapacitats que tu no ets capaç d'entendre, ni tan sols. Concretament, aquest projecte es va impulsar el 2009 en el districte de les Corts. Posteriorment, degut al seu èxit, es va incorporar al districte de l'Eixample i ja en el 2014 també es va incorporar al Sant Andreu Teatre. Públic omple el teatre a l'inici de l'obra. Diversos moments de l'obra. Eva Colldeforn, intèrpret llengua de signes. La discapacitat invisible. A un cec veus el bastó, a un discapacitat físic veus la cadira, o un bastó, unes crosses, però un sord és invisible, a no ser que vagin dos i siguin signants, mouen les mans, és sordo-mudo. A part de que no són sordo-mudos, són sordos. Pere Pàmpols i Ingrid Teixidor, de la companyia Festuc Teatre. Teatre és fer arribar una història al públic, a la gent. I, evidentment, una eina més, com pot ser el llenguatge de signes, en aquest cas, a nosaltres ens és molt útil, perquè el que volem és que arribi a tothom i tots els nens tenen dret a escoltar una història i a disfrutar-la com qualsevol adult, com qualsevol persona. La veritat és que cada cop més s'està utilitzant. Abans és veritat que no es veia absolutament mai, o nosaltres crec que no ho havíem vist mai, i des de fa 3 o 4 anys és veritat que a molts teatres on hem estat ens han
ens han dit això, de que vinien a fer llenguatge de signes, que ho trobem superbé. Finalitza l'obra i els actors saluden al públic. Doncs crec que en un futur, espero que més proper que no pas llunyà, doncs això cada cop sigui més normal. A poc s'està fent, ja veig un canvi molt bo, però encara falta molt. És una cosa que s'hauria de donar per feta, perquè tothom hauria de tenir accés a la cultura. Que no es quedi com una opció, que no es quedi com una opció, sinó que sigui una cosa normalitzada. Els actors mostren les titelles als nens.